Olot a Barcelona reclamen que es respecti el projecte previst per la línia del tren de gran velocitat, el TGV, que ha de passar soterrada per aquest barri. Els veïns tenen por que la poca profunditat que ara es vol donar en aquest túnel posi en perill la seguretat dels edificis. Són veïns del carrer del Clot i voltants que a nit van protestar perquè l'AVE els passarà just per davant de casa. Ho farà soterrat, però diuen que massa poca profunditat. Estem parlant del túnel de l'AVE que circula per tota la ciutat a 20-30 metres de fondària i passar la Meridiana comença a tirar cap amunt fins a arribar a aquest punt en què surt a 2-3 metres per sortir immediatament passat al monument de la Torre del Fang, que és un edifici catalogat del segle XIV, amb el qual temem tant per la seva integritat com per als nostres edificis. Tenim por que la casa s'ensorri o que hi hagi moviments contínuament tremolors, que tremoli l'edifici, evidentment. Aquest i el del costat. Passa molt a la vora, massa a la vora. Aquestes queixes han quedat escrites a les pancartes que ahir van començar a penjar. Els veïns demanen que s'instal·lin tots els sistemes possibles per evitar les vibracions i anuncien noves accions. De moment ja s'han reunit amb responsables de l'AVE que els han assegurat que les obres compleixen totes les mesures de seguretat.